Un lloc per la Rula, de Marc Pavón i Maria Girón. La Rula s'està fent gran i busca el seu lloc. El teu lloc és el dormitori, li diu la mare. Per jugar? No, per fer-te el llit. La Rula fa cas a la mare i fa el llit i deixa l'habitació perfecta. La mare està molt contenta, però la Rula segueix buscant el seu lloc. El teu lloc és a la cuina per menjar. No, home, no, per cuinar, li diu l'àvia. La Rula fa cas a l'àvia i fa un menjar deliciós per llevar-se. Els dits. Tothom està molt content amb la Rula, però ella segueix buscant el seu lloc. El teu lloc és amb els teus germans i germanes. Per jugar? Diu la Rula. No, home, no, diu el pare. Per tenir-ne cura, per cuidar-los. La Rula fa cas al pare i cuida els seus germans i les seves germanes i ells estan molt contents. Però la Rula segueix buscant el seu lloc. El teu lloc és al carrer, li diu la padrina. Per passejar? No, home, no, diu la padrina. Per anar a comprar. La Rula fa cas a la padrina i se'n va al mercat i compra menjar molt bo. Tothom està molt content amb la Rula, però la Rula segueix buscant el seu lloc. El teu lloc, li diu l'avi, el teu lloc és a l'escola. A l'escola per aprendre? No, home, no! Què dius? Per netejar-la! La Rula fa cas a l'avi i neteja tota l'escola de dalt a baix. T'imagines haver de netejar tota l'escola? Com acabaries? Cansadíssim, esgotat, així és com acaba la Rula. Però després d'acabar de netejar tota l'escola, agafa un llibre de la biblioteca i se'l llegeix. Tothom està molt content amb la Rula. I ara li diuen que el seu lloc és casant-se amb el seu cosí i tenint fills amb ell. El seu cosí, en Ferit, li diu la mare, el pare, l'avi, l'àvia i la padrina. Però la Rula diu que no. Que tot i que en Ferit sembla bon noi, que aquest no és el seu lloc. I aquesta vegada no fa cas a ningú, ni al pare, ni a la mare, ni a l'avi, ni a l'àvia, ni a la padrina, ni tan sols en el cosí, en Ferit. Aquesta vegada, la Rula, que encara segueix buscant el seu lloc, fa cas a la seva veueta interior que li diu: el teu lloc és a l'escola. Per netejar-la? Sí, diu la veu interior, però també per seguir llegint. I cada dia la Rula se'n va a l'escola i la deixa neta com una pateta. I sí, acaba molt cansada, però quan acaba, se'n va a la biblioteca i es llegeix un llibre, i a vegades 2 o fins i tot 3 llibres. La Rula encara ara segueix buscant el seu lloc, però el que sí sap és que ella decideix els seus propis passos i que els llibres li donen ales. Sí, ales que fan que els seus ocells del cap puguin volar sense barrots. I aquí acaba aquesta història. O potser no. Potser realment aquí és on comença la història de la Rula. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte s'ha fos. Si t'ha agradat el conte, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!